avui ens hem aprovat a Manlleu per venir a visitar una petita empresa que es diu GCA. Som-hi! Hola! Hola! Ens podríeu explicar qui sou vosaltres? Sí, nosaltres som Geology Company Manlleu. Som una empresa rural d'aquí a Manlleu. I què feu per aquí? Estudiem la fauna i la flora de les zones rurals d'aquí a Manlleu. També l'ensenyem als alumnes fent rutes, les portem i els expliquem tot com arbres, que si que tens el graner, que sabem, tot això. També amb els ocells, que si el pardal, la ganeta i tots aquests. Estem situats al costat de les vies del tren de Manlleu. Això que podeu observar són un conjunt d'al·luviacions i dintre d'ells es situen els còdols. Aquestes altres roques de color gris blavós que veieu més a baix són les margues. I en conjunt, això se'n diu terrassa fluvial. L'impacte ambiental és totes les activitats fetes per l'home però que afecten la natura. I d'aquí quines creieu? Pues aquesta de Portugal, o sol que significa. Allò d'allà fins que jo sé. Fins a dalt. Una cascada. Un salt d'aigua que hi ha aquí a l'esquina. Que no es coguin els sucs. El seu nom és la desplaçó i és per desviar l'aigua fora. Això és un impacte que afecta la natura. També aquí al canal com d'efecte. I els quants els trets Giù una per la cosa i faccio più cosa sulla nostra. La cascada que heu vist serveix per desviar l'aigua al canal. I això no és una depuradora, és simplement que passi l'aigua. Podeu contactar amb nosaltres per així fer rutes amb els alumnes i tal en aquest número o en aquest Gmail per poder planejar-ho tot. I estem disponibles de dilluns a dijous, de les 9 a les 2 i també de les 4 a les 8 del vespre. D'acord, moltes gràcies per